Els amats Otto i Nico han quedat amb els seus amics animals per fer-se una foto, però passa l'estona i no arriba ningú. Hi ha 0 amics. Perdoneu, arribo tard. No t'hi amoïnis, ets la primera d'arribar. Bé, bé. Comencem a comptar. Ja hi ha un dels nostres amics animals. El mico riu perquè ara no hi ha un animal, n'hi ha 2. Quants animals sou, doncs? Som 2 animals. Que jo també ja sóc aquí. Perfecte. Quants animals sou, doncs? 3! Bé, ja ha arribat el gat. Gat, no facis mal al ratolí, que és el nostre convidat. Quants sou amb el ratolí? 5! Jo també hi vull sortir a la foto. Que bé! Quants animals han arribat ja? 6! Serà una foto genial! Ui, em perdo de tant comptar. Quants animals sou ara? 7! Vés amb compte, girafa! Caram. Ja tenim aquí el lloro. És l'elefant. Era impossible que s'oblidés que hi havia una festa. Quina bona memòria que té. És d'elefant. Quants animals heu vingut al final? 9! N'estem segurs? Sou molts. No ho sé pas. Ja faré jo el recompte. Des d'aquí dalt hi veig molt millor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Sí, som 9 animals. Quina foto més divertida que farem. Però seria més original amb 10 animals, no trobes? Esclar! Benvinguda, Mini. A veure, al final quants sou? 10! Sí, és una foto excepcional.